A mesura que s'acosta l'inici de campanya de les eleccions europees, el Partit Popular de Catalunya va endurint el seu missatge en els temes clau de la política catalana. El darrer exemple, aquest anunci, publicat ahir diumenge a La Vanguardia, on els populars carreguen contra la llei d'educació de Catalunya amb la imatge de dos nens emmanillats i el lema "suspens en qualitat, suspens en llibertat". Les reaccions, com era d'esperar, no han trigat a arribar i han estat contundents. El conseller d'Educació, Ernest Maragall, per exemple, ha qualificat l'anunci d'atac polític i d'exemple d'ignorància. Aquí hi ha una exhibició de manipulació política interessada, amb dany concret a tot un col·lectiu, a tota una societat, a tota una cultura i a la llengua que la representa. Pel que fa als partits polítics, unanimitat. Tots ells han criticat l'estratègia popular. I que, per tant, nosaltres el que entenem és que el Partit Popular, quan té l'oportunitat de jugar la carta de l'anticatalanisme, la juga. Aquest no és el camí perquè el PP es guanyi el respecte dels catalans i encara menys perquè rebi per part de Convergència i Unió mostres de suport. El Partit Popular ha engegat una campanya obscena, una campanya que degrada a més la imatge dels infants que apareixen emmanillats amb un anunci publicitari i per tant espero que el Partit Popular en primer lloc demani disculpes i evidentment retiri aquesta campanya. El govern de la seva banda estudia anar més enllà i emprendre accions legals contra els autors de l'anunci. No només estem esperant que puguem emprendre aquestes actuacions legals, sinó que hi hagi la retirada immediata d'aquest anunci que, insistència, atenta contra els drets més elementals dels menors. Tot i l'allau de crítiques, des del Partit Popular de Catalunya es defensa la forma i el contingut de l'anunci. El més important no és el contingut i l'envoltori, que és perquè li havia respost, sinó que el més important és el contingut de la llei, que és el que el Partit Popular vol explicar als ciutadans de Catalunya i vol explicar-los que aquesta no és una llei bona per a les famílies catalanes i bona per la llibertat de les famílies catalanes. Amb aquesta nova polèmica, el Partit Popular de Catalunya s'allunya una mica més de la seva suposada centralitat i posa molt costa amunt un possible pacte amb Convergència i Unió.